S'ha presentat amb la República al cap i Catalunya al cor, la història d'Empordà Federal, la publicació local que va tenir una vida intermitent entre 1911 i 1938. És obra de la periodista i historiadora Anna Teixidor i Colomer. La presentació s'ha fet al Museu del Joguet amb la participació de l'alcalde Santi Vila, el diputat delegat de Cultura Antoni Solà, la regidora de Cultura Mercè Castelló i el catedràtic de periodisme Jaume Guillemet. L'Empordà Federal és un projecte no només periodístic sinó també polític que conforma tota una idea de país. El grup promotor que va fer la publicació era un grup que creia en idees republicanes, federals, que sentien com a seves una llarga tradició republicana que s'havia extingut durant tot el llarg del segle XIX i que llavors ells van fer seu aquest projecte, el varen catalanitzar i varen donar lloc a un setmanari amb una qualitat tècnica gairebé perfecta, amb col·laboradors de la intel·lectualitat republicana d'esquerres, i realment quan observes el periòdic, l'analitzes, el llegeixes, te n'adones que és un producte periodístic. Penseu que en aquell moment la comunicació es reduïa sobretot a la premsa escrita, doncs és un producte periodístic però també un portaveu polític que forma part d'una societat i de tot un projecte avançat de civilitat i catalanitat. L'estudi aporta una anàlisi de les 3 èpoques que van marcar la publicació. El llibre és el resultat d'un treball de recerca en el marc del doctorat de Comunicació Social de la Universitat Pompeu Fabra, dirigit pel doctor Jaume Guillemet, i el que hem fet és estructurar el llibre a través de 3 etapes. L'Empordà Federal té 3 vides marcades per la censura i la repressió governativa. Tot i que comença el 1911, s'estronca el 1923 per la dictadura de Primo de Rivera, reapareix el 30 però els fets d'octubre del 34 el tornen a aturar per suspensió governativa i finalment reapareix el 35 però la guerra, l'any 38, amb l'escassetat de paper, amb el fet que els redactors estaven al front i finalment la precarietat material del moment va obligar a suspendre la publicació definitivament. Un segle després de la seva aparició ens preguntem si l'Empordà Federal tindria el seu espai entre els mitjans de comunicació actuals. L'Empordà Federal, com a setmanari polític que defensava unes cicles polítiques concretes, difícilment tindria cabuda. Ara bé, si prenem el setmanari com a difusor d'idees, d'un projecte de ciutat modernitzador, d'una cultura molt concreta, la republicana, que volia transmetre uns valors democràtics, probablement sí que tindria cabuda. No ens hem de fixar tant en la ideologia, sinó en aquesta plataforma de difusió de valors culturals que també volia transmetre. Aquesta monografia forma part de la col·lecció Juncària, editada per l'Ajuntament de Figueres amb el suport de la Diputació de Girona.